Benvinguts a estaciodefrança.com. Aquí una maqueta que estic muntant, encara està en construcció. Aquí veiem que tenen tot tipus de detalls, les llums dels vagons, fins i tot si apaguem la llum. Podreu veure el detall. Aquí veiem una composició d'una màquina, un vagó. Aquí veiem el tren Correos. Aquí veiem un altre tren. Bé. Després també aquí tenim una locomotora petita, que la podem col·locar aquí i el podem fer anar. Pròximament us ensenyarem més. Aquí també hi ha una locomotora de color verda, que la podem col·locar aquí. Bé. Això és només una petita prova, perquè encara no ho tenim ben assenyat. Bé, la idea és que funcioni aquest, l'altre perseguint-se. Bé, aquí veieu la maqueta en construcció. I bé, més endavant, en estaciodefrança.com us ensenyarem maneres de com fer una maqueta de tren. Moltes gràcies.